Sí, regidors, és un motiu de satisfacció, d'il·lusió, que el nou consistori, tots els regidors, puguem ser rebuts avui aquí, en el Palau de la Generalitat. El govern de la ciutat de Barcelona, amb tots els regidors, amb tots els grups polítics, estem avui aquí, president, per dir-te i per explicitar la nostra vocació clara, la nostra vocació de capital de Catalunya, la nostra vocació de capital de la catalanitat i des d'aquí donant-se a conèixer el món, ser capaços de ser un lloc d'excel·lència, un lloc de qualitat, un lloc on la gent el miri i digui Barcelona val la pena. I aquest esforç i aquest treball i la possibilitat de que aquesta Barcelona, capital de Catalunya, que vol ser motor, la posem al servei de Catalunya i de tots els seus ciutadans, de tots els pobles de Catalunya. Tenim una obligació directa que són amb tots els pobles del nostre entorn amb els que conformem l'àrea metropolitana, però també tenim una obligació, i ho sabem, amb tota Catalunya, i nosaltres estem a disposició del govern de la Generalitat per fer aquesta tasca. També hem de dir una cosa, perquè és així. President, serem exigents. Tenim necessitats la ciutat de Barcelona i la ciutat de Barcelona serà exigent des de la lleialtat, des de conèixer clarament en quina situació estem i en quines dificultats tenim i sobretot serem exigents amb l'autoexigència que hem de tenir tots per tirar la nostra ciutat i el nostre país endavant. President, gràcies per tot. Visca Barcelona, visca Catalunya. Bé, senyor alcalde de Barcelona, amic Xavier Trias, regidores i regidors, senyor Jordi Hereu, en primer lloc us volia felicitar, perquè em sembla que és avui el que toca, no m'hauria d'expressar en aquests termes aquí perquè això ho feia un altre, però el que toca avui és felicitar-vos sobretot i donar-vos l'enhorabona per haver estat doncs, escollits, per haver estat triats nous regidores i nous regidors de la ciutat de Barcelona. Jo us he de dir que veient-vos així aquí, tan ben vestits i tan ben lluïts amb les vostres bandes municipals, em feu un punt d'enveja i a més diguem-ne un punt de nostàlgia, perquè jo havia estat també doncs, regidor de la ciutat durant 8 anys, des de l'any 1987 fins a l'any 1995, i havia anat així doncs, en moltes ocasions i havia creuat també la plaça Sant Jaume i havia vingut en aquest Palau de la Generalitat a veure altres presidents de la Generalitat, en aquell cas com a regidor de la ciutat. No? Per tant, deixeu-me dir que em feu aquest punt d'enveja, aquest punt, diguem-ne, de nostàlgia de fa molts anys enrere, on jo vaig viure una experiència segurament irrepetible, com és l'experiència de ser regidor, que vol dir servidor de la teva ciutat, en aquest cas de la capital de Barcelona. A més de felicitar-vos, permeteu-me que feliciti també d'una manera molt especial en Xavier Trias, com a nou alcalde de Barcelona, i dir-li que estem contents d'aquesta elecció, però a més crec que puc dir, sense que ningú s'ho prengui malament, que el que en Xavier Trias sigui alcalde de Barcelona és un premi a la constància. Un premi a la constància perquè durant molts anys ha servit la ciutat d'una altra manera, que també és una manera de servir-la, òbviament, des de l'oposició. Jo sé què vol dir això durant la meva trajectòria política, i estar a l'oposició és una manera, com qualsevol altra, però significativa, de poder fer un bon servei a la ciutat o en el país. No? En Xavier Trias crec que ho va fer en altres condicions i això crec que l'avala també com a nou, i deixeu-me dir, flamant alcalde de la capital de Catalunya, de Barcelona. I permeteu-me, encara que sigui molt breument, que us adreci unes petites reflexions, simplement per fer notar que entenc perfectament que assumiu aquest mandat tots plegats, els 41 regidores i regidors de la ciutat, en uns moments que són delicats, ho sabem, són uns moments complicats en molts sentits, hi ha molta gent confosa, molta gent desconcertada, molta gent fins i tot desesperançada, és veritat, però també és cert que aquests moments són moments d'oportunitat.
I jo us demano que us ho agafeu d'aquesta manera. No són moments per llançar la tovallola, no són moments per sentir-se aclaparat ni per sentir-se disminuït, sinó moments per enfrontar-se a la realitat amb coratge i amb valentia. Sé que a vegades el coratge i la valentia comporten alguns disgustos i algunes incomprensions, però jo demano en el nou consistori i demano en el nou alcalde que tinguin aquest coratge i aquesta valentia, perquè si se sap, si s'és conscient que es defensa el bé comú, qualsevol decisió cal prendre-la amb aquest coratge, amb aquesta valentia i amb aquesta energia. També us volia dir que sé que, com s'ha dit moltes vegades, i així ha de ser, sereu exigents amb el govern de Catalunya. Permeteu-me que ho entengui això perfectament, ho entenc perfectament i, a més, ho accepto, perquè així ha de ser. Vosaltres heu de ser exigents amb el govern de la Generalitat, heu de ser exigents en allò que toca amb el govern de l'Estat, heu de ser, com deia en Xavier Trias, autoexigents amb la vostra pròpia feina i amb la vostra funció, però jo us demano que, a banda d'aquesta exigència, s'actuï en tot moment en plena lleialtat. No demano ni obediència ni supeditació, de cap manera. Demano lleialtat, demano implicació i demano col·laboració eficaç. Per què? Perquè em sembla que estem davant d'una oportunitat d'or, d'una oportunitat històrica per sumar la força de la capital a la força del país, per sumar la força de Barcelona, que la té, i la té molta, a la força de Catalunya, que també la té. I estic convençut que aquesta força sumada pot esdevenir un tàndem imbatible, un tàndem que pot fer prosperar Barcelona i pot fer progressar Catalunya de cara a aquests propers anys. I això és el que demano. Crec que això ho puc demanar perquè estem, insisteixo, davant d'aquesta oportunitat històrica. Deixeu-me dir que per Catalunya, Barcelona és un gran luxe. Tenir una capital com Barcelona, per un país com Catalunya, és un gran luxe. I Catalunya l'ha de saber aprofitar, a fons. I així ho farem. I jo em comprometo en aquest sentit. Moltes vegades he dit que hi ha molt pocs països del món de la nostra dimensió que tinguin el fet diferencial que significa tenir una capital com és Barcelona. Molt pocs, pràcticament cap. Catalunya té aquest gran luxe i aquest fet diferencial. Sapiguem-lo entre tots aprofitar. Jo hi posaré els meus millors sentits, com ho farà també el govern de Catalunya. Us demano que vosaltres, des del govern, des de l'alcaldia o des de l'oposició, ens ajudeu en aquesta aventura, en aquest repte d'aixecar un país, d'aixecar una ciutat i de posar-nos en allà on les nostres potencialitats i les nostres fortaleses mereixen i justifiquen que estiguem. Moltes gràcies per la vostra presència avui aquí. Gràcies, si m'ho permeteu, per la vostra feina. Avui es diu molt sovint que la política genera algunes incomprensions i algunes protestes. És cert, segurament no fem totes les coses com caldria o no totes les coses prou bé. Hem de tenir sempre aquesta voluntat de millorar-nos a nosaltres mateixos. Tot això és veritat, però no és menys veritat que hi ha molta gent que des dels ajuntaments, a vegades de pobles petits, a vegades de viles intermitges, a vegades de grans ciutats com Barcelona, hi ha molta gent, regidores, regidors, que d'una manera eficaç i d'una manera lleial i d'una manera patriòtica fan un bon servei en aquests pobles, en aquestes viles i en aquestes ciutats. I per tant, en els representants elegits democràticament a la ciutat de Barcelona, jo com a president de Catalunya us vull agrair la vostra feina i esperonar-vos a fer-la cada vegada millor. Moltes gràcies. Prendre una copa de cava.